Soc el cap de la boca que enrona. Anem a veure les vocals catalanes. Tenim 5 grafies. Les lletres A, E, I, O, U. El problema és que amb aquestes grafies hem de representar 8 sons. La E oberta, la E tancada, la vocal neutra, que no és ni una A ni una E, sinó un so entremig de totes dues, la I, que sempre sona igual, la O oberta, la O tancada, i la U, que com la I sempre sona igual. Així direm A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Com podeu comprovar, és força un embolic. Provarem d'intentar solucionar-lo i anem a buscar paraules que puguem identificar amb els sons de E oberta i E tancada. Digueu mes, és a dir, 30 dies. Mes. Ara digueu més, el signe de sumar. Més. La E oberta de mes, 30 dies, ens fa obrir més la boca. En canvi, la E tancada de més, signe de sumar, ens fa tancar la boca. Proveu ara de dir les dues paraules seguides. Més i més, més i més, més i més i més i més i més i no! Ara, la O oberta i la O tancada. Digueu os, de la cama, de vedella. Os. Ara digueu os, plantígrad pelut, os. La O de os, de la cama de vedella, és oberta i ens fa obrir més la boca. En canvi, la O de os, plantígrad pelut, és tancada i tanquem més la boca. Proveu ara de dir les dues paraules seguides. Os, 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 os. Que en Pico voldria dir «Socorro! Has salvat-me!». Espero que aquestes paraules de referència us hagin estat útils per identificar millor els sons oberts i tancats. Ens queda la vocal neutra i la O àtona, però això ja és una altra història. Apa! Adeu!